Bona tarda a tothom. Us dono la benvinguda en nom del Consell Empresarial en el primer acte presencial després de 16 mesos. Estem molt contents, doncs, de poder-lo fer, tot i les pors d'aquesta última setmana que sembla que les coses no acaben d'anar com han d'anar. Us agraïm el vostre suport durant tots aquests mesos en aquesta etapa i que esperem que puguem deixar enrere ben aviat. Hem intentat que des del Consell, durant aquests mesos, ser presents, participar i aportar les estratègies que s'han desenvolupat per fer front als problemes que ha provocat el Covid. Aquests 16 mesos han suposat un gran esforç personal i social per a tothom. Esforç que han hagut de suportar també les nostres empreses. Hi ha sectors, principalment el dels serveis, que han vist molt afectada la seva activitat empresarial. Però en tots els sectors, el Covid ha provocat canvis en les organitzacions i n'ha accelerat d'altres que estaven en procés d'implementació. Ens va semblar que per explicar aquests canvis, què millor que convidar a un parell d'empreses del nostre territori i sòcies del Consell Empresarial perquè ens ho poguessin explicar de primera mà i després convidar a una empresa de Girona perquè també ens expliqués la seva trajectòria. En primer lloc, participarà amb nosaltres el senyor Joan Font, que em sembla que no us l'haig de pas de presentar el senyor Joan Font. És prou conegut. És president i fundador del grup Bon Preu, empresa familiar líder en el sector serveis del nostre territori. L'any 2020, aviam si ho dic bé, van tenir una facturació de 1.625 milions i 8.900 treballadors tenen en aquest moment. Després participarà una altra empresa que és sòcia nostra i que és Pujolassos, i participarà el senyor Àngel Pujolassos, director d'estratègia, tercera generació de l'empresa familiar que es va fundar l'any 1967 i que es va fundar en el sector de la decoració i acabat de mobles de fusta, i que des del 2001 està especialitzada en el desenvolupament de taps i packaging de fusta sostenible pel sector de la perfumeria i cosmètica. En l'any 2020 van tenir una facturació d'uns 8.500.000 euros i té 48 treballadors. I l'últim participant és el senyor Manel Xifra, president del grup Comexi, empresa també familiar, dedicada a la producció de béns d'equip pel sector de l'embalatge flexible. L'empresa està present a més de 100 països i té un volum de facturació de 108 milions i 416 treballadors. Primer participarà el senyor Joan Font. Quan ell acabi, si algú té alguna qüestió per plantejar-li, estem en família, o sigui que vosaltres mateixos, després el senyor Àngel Pujolassos i per últim el senyor Manel Xifra. Quan acabem les intervencions, esteu convidats a un petit refrigeri i us demanaríem poder preservar les mesures que ens marca el Procicat. Veig que a més tothom va amb mascareta, o sigui que ho estem fent molt bé perquè estem a l'aire lliure. Moltes gràcies i Joan, quan tu vulguis. Bueno, bona tarda. Primer de tot agrair al CEDO i a la Lourdes en particular la invitació per poder explicar una mica què fem i com hem torejat aquesta situació d'aquest conflicte. Primer, per situar una mica, us voldria dir que nosaltres tenim un problema greu, les empreses com Bon Preu, que és la dispersió geogràfica. Les 9.000 persones estan organitzades en tres grans col·lectius: punts de venda, logística i serveis centrals. La gestió que hem hagut de fer amb la pandèmia en aquests col·lectius és molt diferent per cada un d'ells. I després un altre problema afegit és la dispersió geogràfica que tenim, 190 botigues, amb botigues més grans, més petites, molt allunyades les unes de les altres, des d'Alcanar, Móra d'Ebre, Tremp, Girona, Barcelona. Això fa que no només per aquest tema, però també per aquest tema aconseguir alinear i que tothom sàpiga què és important i què s'ha de fer i què no s'ha de fer, té algunes complexitats que procuraré explicar. I després volia organitzar una mica la xerrada, primer parlant de dos col·lectius
fonamentals i que vam haver de clarament, inicialment, tenir en compte. Un eren els clients i l'altre era el personal. Havíem de pensar en termes de client i havíem de pensar en termes de personal a l'hora de prendre les decisions de manera important. I després, una mica per explicar també les àrees en les que nosaltres hem tingut que pensar solucions. Logística ha patit molt, temes organitzatius, temes administratius, temes comercials, important. I després també els volia acabar dient-vos quatre temes d'elements bàsics que hem pogut aprendre i reptes que tenim en aquests moments derivats de com ha gestionat el sector la pandèmia. El primer de tot he de dir que nosaltres ens sembla que vam identificar molt ràpidament la gravetat i les complexitats que tenia la crisi per Montpreu. La setmana 11, nosaltres treballem per setmanes, la setmana 11, que em sembla que era la segona setmana de març, vàrem convocar ja comitè de crisi cada dia a les 8 del matí. Tots els directors de Bonpreu estàvem reunits cada dia i cada dia preníem decisions. Jo recordo les primeres decisions, els primers temes que tocàvem, que eren temes impensables. De cop i volta ens arribava que el 50% de la plantilla d'un supermercat de Barcelona, concretament, estava afectada. I què fèiem? I tancàvem, no tancàvem? Recordo perfectament la primera sessió que vam tenir, que justament era aquest. No sabíem què podia passar en aquells moments, poseu-se en la setmana 11, no sabíem si era un cas de fatal, si havíem de tancar la botiga, si podia passar coses amb els productes, no sabíem res. I per nosaltres és fonamental, va ser fonamental primer diagnosticar que el tema era molt greu, que havíem de prendre decisions amb immediatesa, encara que no tinguéssim totes les dades per prendre decisions, les havíem de prendre, com així vàrem fer. En aquest comitè de crisi, a part dels directors, hi vàrem convidar doncs, els restes de responsables de caps de departament segons convenia. Jo crec que va ser un bon element. Després també diré algun que no va sortir tan bé. De cara a clients, vam prendre decisions que són conegudes, no m'hi estendré pas, increments de neteja, d'higiene, d'estris, de control d'aforaments, un tema que mai a la vida ens havíem plantejat que havíem quan sentia parlar d'aforament pensava que només afectava l'aigua, doncs resulta que no, que havíem de pensar en aforaments dels súpers i posar mesures, etc. Per exemple, supressió de tots els productes a granel, mampares protectores, totes les mesures hagudes i per haver ràpidament implementades a tots els punts de venda. En quant a les persones, això que deia, 8.000 persones treballen a botigues, 200 disperses, 800 persones treballen a les plataformes logístiques, 450 camions diaris d'entrades i sortides, amb la qual cosa això vol dir entrada de personal necessàriament no controlat, almenys inicialment, i el que menys greu, el tema de 250 persones, serveis centrals. Van posar mesurador de temperatura immediatament i mampares i separacions, teletreball molt ràpid també. Per dir-vos, nosaltres tenim un absentisme entre un 3 i un 7%. En èpoques millors tenim un 3% d'absentisme, en èpoques pitjors tenim un 7% d'absentisme. Nosaltres la setmana 16 vam tenir 1.215 persones de baixa, que era un 14% de la plantilla. I a més, jo recordo quan ens miràvem els números d'aquella setmana que la corba no sabíem si continuaria pujant i què faríem si continuava pujant o en algun punt s'estabilitzaria. Ara, a toro passat, es veu d'una manera, però quan la setmana 15 dius tenim 1.000 persones de baixa i la setmana 16 en tenim 1.200, penses, la que ve en tindrem 2.000, I com ho manejarem tot això? Cada setmana rebíem l'informe d'altes i baixes per tema Covid. Vam separar ràpidament les baixes que eren degut a Covid i les baixes que eren
per circumstàncies normals. També vam aplicar una política conservadora, tot el personal, persones amb estat o gent de risc de respiració o situacions d'aquestes les vam enviar a casa de seguida i per tant l'absentisme també va ser una mica, no massa, però una mica, perquè vam preferir assegurar que no patíssim gent que podia estar delicada. Bueno, el tema de protecció i canvis de prioritats, per explicar un altre cas que ens vam trobar, de vegades amb anècdotes s'expliquen les coses, s'expliquen bé. Una gerent, doncs, un dia d'aquest mes d'abril, doncs, no es trobava massa bé, però va posar un correu en el cap de recursos humans i li va dir: no em trobo massa bé, però vaig a treballar, perquè és el que ha fet la majoria de gent de bon preu, no es troba massa bé, però està en condicions, se'n va a treballar. L'endemà teníem el 50% de la plantilla de baixa. I vam haver de dir-li a aquesta noia, no a aquesta noia, sinó a tothom: en aquests moments la prioritat és que us quedeu a casa quan us trobeu una mica malament, no que feu l'esforç d'anar a treballar, perquè la gent feia l'esforç d'anar a treballar. I això, aquests canvis, a pesar de que puguin semblar hores d'ara fàcils, en aquells moments costava d'entendre. En l'àrea de... un últim punt amb aquest tema, o dos punts. Vam optar per ser el màxim d'exigents amb els protocols de seguretat, en tots sentits, i en tots els col·lectius. Inclús amb algun col·lectiu que inicialment va fer una mica el ronso. Per exemple, en les plataformes logístiques la gent no va percebre el nivell de risc fins que els hi vàrem dir no entrarà ningú amb la temperatura passada, és a dir, fins que no vàrem veure que posàvem sanitaris a l'entrada, que els hi mesuràvem temperatura i que no volíem que es reunissin, etc., la gent semblava que no anava amb ells aquest tema. Per tant, màxima exigència, baixes preventives i després valorització de les persones de primera fila. Nosaltres tenim uns col·lectius, especialment de risc, caixers, que inicialment, i ara parlen amb els clients, amb tot tipus de clients, inicialment sense mampares i sense, no sabíem què és el que havíem de fer, xofers, repostadors, és a dir, hi ha col·lectius, a milers, amb alt índex de risc. També dius, deixeu-me fer una broma, que l'administració, diguem-ne, ens va classificar com a sector no sé què, però ens hi va posar quan ens necessitava. Quan vàrem demanar de poder vacunar a la nostra gent, perquè érem sector essencial i riscos i tal, que ja ho pagaríem nosaltres, que ja ho faríem a les nostres instal·lacions o que ja ho faríem amb un acord amb alguna institució, ens van dir que nanai, i per més que pressionéssim i els diguéssim no heu dit que érem sector essencial, deixeu-nos vacunar la gent, ja ho pagarem nosaltres. Res de res. Bueno, això ja passa en aquest país. A les àrees, logística. Bueno, nosaltres, per tenir una certa idea del problema que ens va venir, el director de logística nostre deia que nosaltres podíem créixer un 30%, i els elements estructurals, magatzems, software, camions, totes aquestes coses, aguantaven un 30% de creixement. Que més enllà del 30% havíem de pensar en una segona plataforma, que a Balenyà ja no hi cabríem, i hem desdoblar i tal. Un 30% era estrebant-ho tot en el màxim. Nosaltres vàrem créixer un 77% durant 3 mesos, i van sortir tots els camions i es van preparar totes les comandes. I no és que el director que deia que només podíem créixer un 30% s'ho inventés, el director ja anava ben encarrilat. Però quan les coses tensionen, després també comentaré una mica el tema del compromís i tal, i les persones es motiven per treure el màxim i donar el servei que s'ha de donar, de vegades poden fer, no dic miracles, però donar servei de manera imprevisible a priori.
jo també estava convençut que més enllà d'un 30% de creixement havíem de tenir una segona plataforma. Nosaltres vam fer 77% durant 3 mesos i no va passar res. Bueno, sí que va passar que la gent treballava nit i dia i, en fi, els camions tenien 3 xòfers, etc. Per tant, el tensionament del gran subministraments va anar més enllà dels límits. Entrades de mercaderies, nivell d'estocs a magatzems, botigues, eficiència en la preparació, optimització de rutes, tot això vam haver de fer moneda falsa, per poder donar servei en aquesta... I aquí els col·lectius varen patir molt, és a dir, les persones de logística varen patir molt, literalment, les hores que varen fer seguit. Una cosa és que una setmana hagis de fer un esforç, l'altra és quan portes 10 o 12 setmanes fent moltes hores. I a més, nosaltres encara tenim una part de tasques molt físiques, i per tant el desgast físic va ser important. I després una altra cosa que vam haver d'aprendre, també molt, molt curiosa, que si m'ho haguessin dit jo no ho hagués pensat mai, va ser prioritzar el servei de productes, deixar de servir productes que teníem al magatzem, deixar-los de servir. Com que no donàvem l'abast, havíem de dir què servim i què no servim. Servim lleixiu o servim whisky? Servim guants o servim... I, bueno, això ho vam fer, jo em sembla, bastant bé. Vam fer 3 nivells. Per tant, vam fer un nivell 1 en el que hi havia tots els temes d'higiene, neteja i tal, tot això, encara que volgués pocs diners i el marge fos curt, és els que tenien prioritat en aquells moments. El nivell 2, que eren els bàsics, arròs, llet, conserves, aquest. I el nivell 3, que és els que deixàvem, tallàvem les comandes si ja no podíem més, si ja no teníem més camions, ja no teníem, tallàvem les comandes, que era licoreria i no alimentació. Per tant, el software nostre va haver de fer un exercici que no estava previst, que era retallar les comandes quan el nivell de producció de comandes superava els límits del 77%, tallàvem. I tallàvem per aquelles famílies que ens va semblar honestament que havíem de tallar. Això, naturalment, diguem-ne, quan ho has de fer-ho sobre la mar, si t'hi trobes, és molt distret, perquè ningú s'imagina ni pot preveure que ens trobéssim en una situació d'aquest tipus. Bueno, com deia, vam tenir comitè de crisi diària a les 8 del matí, les instruccions seguien seguidament, és a dir, quarts de 10 del matí sortien instruccions escrites a tothom, amb això, diguem-ne, el teletreball, diguem-ne, les xarxes i les estructures aquestes digitals faciliten molt. I nosaltres cada dia, a quarts de 10 del matí, tota la gent tenia les decisions que estaven preses en aquell dia, si tancàvem una botiga o tancàvem un passadís o tancàvem... I, bueno, i aquest comitè és el que va gestionar això. Després, a nivell administratiu, bueno, el teletreball el vam fer de manera immediata. Jo crec que estàvem relativament... Mai ho havíem pensat que ho haguéssim de fer, però ho teníem amb bastantes possibilitats. Vam enviar tothom a casa dels administratius, la feina es va fer, els hi vam donar les eines, la feina es va fer, no vam tenir problemes aquí. El seguiment i el no perdre contacte és una altra cosa més difícil de valorar, perquè la presencialitat dona pertinença, i especialment gent nova, si no tens presencialitat, la pertinença es pot perdre una mica, i per nosaltres és important aquest tema. Bueno, després vam descobrir també, com tots, però la utilitat de les reunions en remot. O sigui, nosaltres cada setmana teníem reunions de tot tipus amb gent d'Alcanar, de Flix, de no sé on, que havien de fer 3 o 4 hores de camí per assistir a les reunions. Doncs ara hem après que es poden fer reunions sense desgast d'hores, amb bastanta eficàcia. No totes, no totes es poden fer per la xarxa, però algunes sí que s'hi poden fer per Teams, per Zoom, etc. Això n'hem après i aquests aprenentatges quedaran, perquè no tot, però bona part es pot fer. Bueno, i en quant a comercial, dir-se que nosaltres treballem amb comanda, els sistemes, diguem, el software que tenim
fa les comandes de tots els punts de venda de totes les seccions cada dia. En funció de l'estoc que se li diu i de les sortides que registrem, fa una previsibilitat de la demanda i fa la comanda diàriament al nostre software per enviar a cada una de les botigues de cada una de les seccions. Ja podeu comprendre que és molt diferent la secció de detergents, de la secció de fruita, de la secció de formatgeria, i fer comandes de la secció de detergents és potser més previsible si no hi ha una pandèmia. Les de fruita, formatgeria, carnisseria, xarcuteria acostumen a ser més erràtiques. Bueno, això no va servir per res, perquè la demanda que vam tenir dels articles que vam tenir d'esbordament no s'assemblava de res a res. És a dir, bueno, recordeu el tema del lleixiu, dels guants, de totes aquestes coses, haguéssim tingut una fàbrica al costat del magatzem i tampoc haguéssim donat l'abast. No. Per tant, les comandes van quedar desbordades, i el sistema, diguem-ne, algú havia de manejar el sistema perquè no es tornés boig i fes comandes raonables, i que l'estoc es repartís adequadament. Si ens entrava un tràiler de lleixiu cada dia, aquell tràiler no el podíem enviar a dos hipers que l'haguessin vengut tot, l'havíem de distribuir. Això havia de fer el software, i això, en fi, no és senzill. I a més, diguem-ne, la imprevisibilitat, perquè se'ns desbordaven articles que deien, però per què ara està passant això amb els guants o amb les piles? O sigui, amb articles que mai de la vida podíem pensar que la demanda se'ns desbordaria. Després, enrere, també teníem moltes dificultats, perquè el fabricant de lleixiu et deia, escolta, jo t'envio tot el que fabrico, i el de guants et deia, jo... Per tant, nosaltres no podíem anar enrere dient heu de cobrir tota la demanda, com fem habitualment. Els diem, no volem entrar en ruptura d'estocs. En aquells moments, això, aquesta cançó no la pots explicar. Per tant, aquí vam tenir un fandango bastant considerable. Després també us diré com ha acabat tot això en el sector, perquè aquestes qüestions transcendeixen de la puntual i tenen efecte sobre participacions de mercat i nivell de competitivitat. Us puc dir com a anècdotes. Van caure seccions que no ens ho pensàvem. La fleca va caure, plats cuinats van caure, xarcuteria va caure, peixateria va caure, perfumeria va caure. La perfumeria té lògica que caigui, però la peixateria i la fleca, qui havia de dir-ho que caurien? I en canvi van pujar molt seccions que no havien de pujar, que no havien de pujar segons els experts nostres i del sector. Carnisseria, congelat, formatgeria, parafarmàcia, drogueria, conserves, aquestes seccions van pujar molt. Bueno, vam cancel·lar les promos, retirades de lliure servei, els tàpers... Van emergir seccions amb molta força, seccions que tenim i que funcionen molt bé, sushi. Ja la veiem bé, però això es va desbordar. Espai fruits, fruita tallada, liquats de fruita, parafarmàcia, forn de coure. Després es va produir un altre fenomen tot interessant, menys visites i tiquet mig més alt. Això, dit així, té poca importància, però nosaltres això té molta importància. Moltes menys milers de visites setmanals i tiquet mig més alt. Després, acceleració i tensionament dels dos canals online. Nosaltres tenim dos canals online, el de servei a domicili i el de clica i recull. Nosaltres ja els teníem en marxa abans de la pandèmia. Com que estem en privat i no sortirà a la premsa, també puc dir xifres perquè no... Nosaltres en aquells moments facturàvem 10 milions en l'online anuals, i de cop i volta ens posem a 50 milions avui per demà. Naturalment, no tenim camions, no tenim càmeres, no tenim res, però havíem d'aprofitar l'oportunitat, naturalment, i havíem de fer-ho bé. Fer-ho bé en aquest cas vol dir no faltes en les comandes, no baixada de la qualitat, no pujada de preus, arribar a l'hora, aquestes coses tan senzilles, doncs quan es compliquen es fa difícil. De tota manera, això ens sembla, això ha quedat, nosaltres
el salt que van fent els dos canals online es mantenen ara, es facturarem més de 50 milions en el canal online aquest any, i també com que estem en família puc dir que un dels dos canals ja no hi perdem diners. Nosaltres som dels que estem convençuts que les empreses estem per guanyar diners, per crear riquesa, no per destruir-ne. I quan veiem una activitat que hi perdem, si és una botiga la tanquem, i si no és una botiga doncs ens ho mirem molt, i la botiga també ens la mirem molt perquè no perdi, però si veiem que ha de perdre l'hem de tancar. Doncs bueno, nosaltres aquests dos canals, que ens semblava que perdríem diners tota la vida, perquè són canals molt complexes de fer i exigeixen molta despesa, doncs amb un d'ells ja no hi perdem diners. Després, una cosa que, interessant, l'última cosa, després ja vaig al resum. Tot això, aquest any i pico, té conseqüències a nivell de competitivitat. En el nostre sector la competitivitat és total i absoluta. Tenim competidors de tot tipus, Carrefour, Aldis, Mercadones, Lidls, Capravos, Eroskis, en fi, tenim competència, Dies, tenim per tot arreu. Llavors, ens vigilem molt tots, tots ens vigilem molt i tots sabem exactament què està fent cada un i cada moviment, el mirem d'estudiar i de deduir què hem de fer per respostes si fa falta. I tot això al final acaba diguem-ne, veient com vas de ventes tu, com van els altres i com vas de rendibilitat tu i com van els altres. Nosaltres el que puc dir és que amb dades de maig d'aquest any, sobre maig de l'any passat, sobre març de l'any passat, és a dir, des de l'inici de la pandèmia fins ara, a Catalunya, Mercadona ha caigut un 0,4 de participació de mercat. Suposo que tothom, som empresaris, tothom deu saber bastant. Participació de mercat a Catalunya, Mercadona ha baixat un 0,4, Bonpreu ha pujat un 0,8, Carrefour ha baixat un 0,2, Lidl ha pujat un punt, Consum s'ha quedat igual, Dia un 0,8 per sota i Caprau un 0,5 per sota. Condis un 0,3 i Ocean igual. Fer bé la logística és important, és a dir, que en situacions de crisi el client se senti ben atès, botigues proveïdes, netes, ben gestionades, tota la gent alineada, sapiguent que els protocols d'higiene s'han de complir rigorosament, controlar les situacions i tal, això té conseqüències a nivell de client. El client que se sent còmode perquè la botiga està neta, està endreçada, passadissos amples, etc., és més possible que es quedi que no passi a trobar una botiga en pèssimes condicions. I el resultat de tot això, i moltes altres coses, és com es mouen les participacions de mercat dels operadors que estem en aquest mercat. Jo he de dir que nosaltres estem molt satisfets de com hem gestionat la pandèmia i dels resultats que hem tingut. Després parlaré d'algun dels reptes, molt breument. Elements bàsics. A nosaltres ens va semblar, i estem convençuts, que la comunicació era un element importantíssim i ens en vam adonar bastant de pressa. Tant la comunicació interna com l'externa. En els 9.000 els havíem d'explicar clarament i senzillament què fèiem cada dia, com ho fèiem, què havíem de vigilar, què era pecat mortal, com ens havíem de comportar davant de situacions imprevisibles, i això havíem de fer-ho amb rapidesa i credibilitat. No corregir decisions en 24 hores. Aquí vam utilitzar vídeos al canal àudio nostre, comunicats interns en van fer 98, testimonis de companys recuperats, o sigui, companys que van tenir el Covid i després se'n van sortir i que es brindaven a fer un dient ànimos que ho passarem, aquestes coses que a vegades no li donem importància són molt importants. Després la comunicació externa, naturalment. Vam comunicar 798 notícies a mitjans, a les xarxes 299, vam fer una campanya de publicitat a la tele, extraordinària normalitat, vam fer accions especials per Sant Jordi, arrodoniment solidari, vam fer un acord amb el clínic i després ens van demanar altres hospitals que ho ampliéssim, vam fer 10 hospitals més amb els sanitaris dels hospitals, també el de Vic, també el de Girona.
Vam entregar també 3.000 targes a famílies necessitades, targes amb un saldo perquè poguessin gastar, 20 tones d'aliments a la Creu Roja, acords amb 100 entitats socials per productes de vida curta. Bueno, per tant, deia, elements bàsics, comunicar bé internament i externament. Deixeu-me dir una cosa, els empresaris no són bons, no n'estem convençuts d'això. Comunicar bé a la nostra gent és fonamental, i en situacions de crisi, més. Ens hem d'explicar més. No hem de tenir por d'explicar i de dir en determinat moment, això no sé com ho farem. Però si la gent veu que es prenen decisions, que es mediten i que es decideixen coses, la gent agafa confiança. Per tant, per nosaltres un aprenentatge o un reforç de l'aprenentatge, comunicació interna, fonamental. Comunicació externa, també, molt important. Rapidesa i immediatesa. Aquestes són situacions que no pots esperar 8 dies a decidir què, has de decidir en 24 hores. I després, credibilitat i confiança. Jo crec que la gent necessita els 9.000 esbarriats per tot arreu, 28 persones a Flix, doncs han d'estar amb confiança de que farem les coses bé, que ens en sortirem, que no assumirem riscos que no toquen, etc. Aprenentatges, importància de les persones. Nosaltres no haguéssim respost tan bé si no haguéssim tingut molt implicades les persones, totes. L'equip de direcció, els caps de departament, els caixers, els repostadors, els xòfers. No pots donar servei augmentant un 77% les ventes de manera sostinguda en el temps si la gent no està disposada, no només per diners, o no fonamentalment per diners, a fer el que faci falta. Per tant, la motivació, la implicació, el compromís és fonamental. Importància de la informació. Una altra cosa, sense dades no haguéssim fet res. En circumstàncies normals les dades són molt importants, però en circumstàncies excepcionals, quan has de prendre decisions de coses que no n'has pres mai, com a mínim, convé tenir dades al dia, rigoroses i les que fan falta. I després, un últim aprenentatge, importància del reconeixement i agraïment. Que tampoc ho fem gaire els empresaris, això. El reconeixement a la gent, a la nostra gent, que ha doblat, que ha fet hores, que no sé què, ho hem de fer. I l'agraïment. I sense manies, perquè toca. I hi ha col·lectius molt sensibles en aquestes coses. Potser són menys sensibles els nivells alts de direcció, però els nivells baixos són molt agraïts quan reconeixes la feina feta i l'esforç i la dedicació. A part d'això, vam posar 2 milions d'euros de primes, vam fer un 10% de descompte addicional amb compres al personal propi, vam fer una cosa que vam fer un préstec de fins a 10 milions al personal, o sigui, tothom podia demanar amb uns topes, sense interessos. Jo em pensava que se'ns podria desmadrar, doncs no es van esgotar, no s'han esgotat els 10 milions. Els gerents de botiga els hi van donar una setmana més de vacances, perquè ja podeu comprendre que els responsables de les plantes doncs pateixen molt, s'hi posen a hores, en fi, han de fer de tot, posar-s'hi, plegar les tantes, posar-s'hi, ens va semblar que això. I després, ja per acabar, els reptes, nosaltres diem consolidar els guanys de la participació de mercat és un repte important. I nosaltres, l'objectiu que s'ha proposat Bon Preu és fer zeros el 2021. Vale? Fer zeros vol dir que tot el creixement que vam fer de l'exercici 2020 l'hem de mirar de mantenir. No és una tasca fàcil, i en aquests moments tenim una part important de botigues que no ho estan complint. Jo crec que a final d'exercici, totes no, però una part important ho compliran. Perquè això depèn també de la millora de competitivitat, o sigui, de quants clients hem guanyat front als competidors. Si aquests clients els podem fixar, doncs oli mon llum. No és un repte fàcil, però està escrit, i farem els possibles per fer-ho. Mantenir els guanys d'eficiència i comunicació, mantenir la participació del mercat online,
que tenim els canals online, fent-ho bé, que no sempre és possible. Res més, com deia la Lourdes, qualsevol pregunta no sigui massa indiscreta, doncs a la vostra disposició. Hola, bona tarda a tots. Primerament, donar les gràcies a CEDO, al Consell d'Empresaris d'Osona, per donar-me l'oportunitat per fer unes paraules. Com a membre de nou soci, fa recent un meset, i em vau demanar doncs, de dir quatre paraules, i m'hagi per suposat que sí, i per suposat doncs, a tots vosaltres, als assistents a aquesta ponència. No? Per les persones que no coneixeu Pujolassos, és una empresa de Sant Pere de Torelló, que es va fundar doncs, l'any 1967 pel nostre pare, i que al llarg de tots aquests 54 anys doncs, ha succeït diversos doncs, canvis en la producció. No? Des de 1967 fins al 1990 ens dedicàvem a la fabricació de poms i potes pel sector del moble, després va derivar l'any 91 a la fabricació de taps de whisky, tequiles i begudes alcohòliques. A l'any 97 vàrem fer un pas més i ens vàrem introduir en el món de la perfumeria, de fabricació de taps de fusta sostenibles per la perfumeria, i just després, a l'any 99, ens vam introduir també doncs, en el sector de la cosmètica. No? Respecte al posicionament de Pujolassos dins de la comarca, com ja sabeu, la Vall de Gès és típic doncs, la quantitat de torneries que hi havia en aquell moment. Jo recordo el meu pare doncs, que em deia doncs, que havia comptat fins a 80 empreses no, de torneria, però nosaltres ens hem volgut diferenciar en uns aspectes principals. Utilitzar la fusta, proposar al mercat l'utilització de la fusta com un material noble, luxe i sostenible. Que els nostres estàndards de qualitat que nosaltres proposem al mercat siguin els estàndards de qualitat del mercat. Vale? És a dir, lluitar a través de la qualitat. Utilitzar la innovació com a altes barreres d'entrada, que en definitiva doncs, el Covid sí que aquí ha ajudat i molta feina feta abans del Covid ha ajudat que aquesta innovació doncs, ajudi doncs, a que les vendes vagin amunt. I també doncs, la potencial sostenibilitat, tant exteriorment, proposant als clients propostes innovadores, com també internament, el tema de l'economia circular, i tota la feina interna per millorar la sostenibilitat. No? Actualment som 48 treballadors, exportem el 80%, i això. Respecte als reptes de la situació econòmica i social actual, no? Sí que nosaltres el Covid no va ser una situació complexa, no hi van haver-hi doncs, comandes atrasades, o cancel·lades, millor dit, sinó que van ser un espai de temps que es va aplaçar doncs, distintes comandes, i això ens va fer replantejar o redefinir no, els diferents punts que us explicaré ara. El propòsit empresarial, sí que tenia una arrel molt forta en què volíem com a propòsit d'empresa doncs, arribar a aconseguir, doncs, ser una empresa referent en el món de la perfumeria i la cosmètica en la fusta, i que aquell nínxol de mercat que va començar tan petit fa uns anys doncs sigués un nínxol de mercat cada vegada més gran. El Covid ens va obligar també a redefinir el nostre pla estratègic. No? D'un dia per l'altre, com comentàvem amb alguna persona d'aquí, doncs va haver-hi un tall en concret i la incertesa doncs, realment va ser gran. No? Doncs automàticament doncs, redefinir el pla estratègic amb microobjectius més petits a curt termini per tal de poder aconseguir els objectius nous que ens plantejàvem. No? Al mateix temps redefinir els recursos, és a dir, quins recursos disposava. Moltes vegades ens passem, volem tenir uns objectius molt ambiciosos, tot amb el Covid, però no tenim els recursos suficients per complir aquests objectius, no? O moltes vegades al revés. Ens fiquem objectius però no som conscients que realment tenim els objectius suficients per arribar a aconseguir doncs, el que ens proposem. El que ha comentat abans el senyor Joan Font, no? Les polítiques internes, és a dir, amb aquesta nova situació de Covid, quines polítiques internes de contractació s'han de fer? Són les correctes, no són les correctes? O la política d'estocs, no? Són correctes, s'han de redefinir, no s'han de redefinir? L'optimització de costos,
És a dir, si hi ha hagut costos extres, doncs s'ha de redefinir també doncs, què implica aquest augment de costos doncs, en l'empresa. No? Una reorganització interna brutal, juntament amb la cohesió d'equips, que crec que per mi ha sigut una de les feines més grans que hem fet a Pujolassos, juntament amb la meva germana Isabel i el meu pare, doncs realment aquest temps d'incertesa, els equips realment estaven realment espantats, no? I cohesionar aquests equips juntament, envoltar-nos doncs, de professionals doncs, que creguin en l'empresa i amb el propòsit de l'empresa que anem, ha sigut realment extraordinari. Ajudar-los doncs, a créixer, ajudar-los doncs, a augmentar la confiança, a reduir-los a la incertesa i també doncs, a saber delegar i a saber doncs, a confiar, no? Que al final sense els nostres equips doncs no som, comptem amb ells, no som res. I després volia, doncs, ja per finalitzar, pensar en nosaltres, no? Com hem, els empresaris, com hem viscut aquesta incertesa, no? I realment la regulació emocional, quan moltes vegades doncs, hi ha incerteses tan grans que no saps, aquelles perspectives tan fixes que hi havia sempre, no? I canvien d'un dia per l'altre, doncs com hem pogut regular doncs, aquesta incertesa i com també doncs, el propòsit personal, no? Ostres, realment quin propòsit vull buscar també personalment doncs, en aquesta empresa i unir, no? Unir al final la part professional, la part personal, per aconseguir uns objectius personals i professionals també doncs, a través de la felicitat. No? I res, per tema de canvis interns, sí que nosaltres en la plantilla no ens va afectar molt, hi va haver casos puntuals de Covid. Sí que és una empresa que no es pot comparar ni molt menys com a l'empresa de Bonpreu, nosaltres som molt humils, però bueno, també va ser doncs, una incertesa que ens va captivar. No? Sí que vam intentar doncs, els grups de treball doncs, que no es coincidissin entre un torn i l'altre i també per les parts directives vam fomentar també molt el treball. I res, si teniu alguna consulta que vulgueu... Bueno, bona tarda a tothom. Jo la veritat és que m'havia preparat una presentació perquè amb tot això de maquinària i tal doncs sempre doncs és una manera molt millor d'entendre el que fem, però bé, em van comentar que aquí a l'aire lliure és una mica complicat. El que faré serà passar-me jo la presentació i la vaig explicant. Bàsicament voldria parlar de tres coses jo. Per un cantó, a veure en quin sector estem, un altre cantó parlar una mica doncs, de la nostra empresa i finalment aquest tema doncs, com ens ha afectat la pandèmia i com veiem doncs, una mica el futur després d'aquesta pandèmia. No? Dic que nosaltres bàsicament fem maquinària pel sector del packaging i bàsicament pel sector de l'envàs flexible, que és aproximadament un 25% del packaging que hi ha doncs, a nivell global. El packaging és un element que té una importància en el sentit de que per qualsevol producte doncs, el conté, el protegeix i el transporta. No? I això, juntament amb això després, amb l'aparició doncs, dels bons preus i dels, diguéssim, els antecedents dels bons preus, el fet de que els productes estiguin en un lineal de supermercat doncs, fa que el packaging sigui també el venedor silenciós, no? El que fa moltes vegades doncs, que s'agafi un producte o un altre. Per tant, jo diria és amb aquests elements, en aquests moments, un element de màrqueting molt important i això és el que fa doncs, que el nostre sector tingui un dinamisme impressionant perquè per aconseguir una petita quota més doncs, de ventes doncs es fan autèntiques bestieses de promocions i de canvis de producte, i de, etcètera, no? Parlant de Comexi, dic que som una empresa familiar, la va fundar el meu pare l'any 1954, per tant ara tenim aproximadament 67 anys. Som de Girona. Girona era una zona,
on hi havia una indústria paperera molt important a finals del segle XIX, la primera meitat del segle XX, i aquesta indústria paperera doncs, va generar tot un, jo diria, clúster o un know-how d'empreses de reparació de maquinària de paper, de fabricació de, o d'adaptació d'aquestes màquines. Penseu que una màquina de paper n'hi ha que tenen 200 anys, vull dir, 100 i pico d'anys de vida, i els han anat modificant i actualitzant i canviant equips, etc. Però encara hi ha la màquina que es va instal·lar doncs, fa potser 100 anys. No? Vull dir, és una indústria molt curiosa en aquest sentit. No? Bueno, d'aquí, d'aquest sector, el meu pare doncs, va obtenir, diguéssim, el know-how per començar fent alguna maquineta de manipulació de paper, però bé, molt ràpidament, allà als anys 50 va aparèixer els primers films plàstics d'envàs, i aquí és on ell va veure l'oportunitat d'utilitzar tota aquesta tecnologia doncs, per aquesta nova aplicació. No? En aquest moment som la segona generació, la que estem doncs, bàsicament governant l'empresa, i en fase ja doncs, de relleu de la tercera, o sigui, amb la voluntat doncs, de seguir com a empresa familiar i del país. Ho comentàvem abans, en aquests moments tenim uns 480 persones treballant doncs, a la nostra empresa, facturem alguna més de 125 milions d'euros en aquests moments. Les empreses de béns d'equip són empreses molt tecnològiques, un 4% del que estem doncs, facturant ho invertim en recerca i desenvolupament. Tal com es comentava abans, també els equips viatgen molt fàcilment, o sigui, estem presents amb equips instal·lats en més de 100 països i bàsicament doncs, molt repartits a tot el món. No? Tenim un gran mercat natural per nosaltres, pel nostre origen, que és Llatinoamèrica, però bé, un 35% de la nostra xifra de ventes aproximadament és el que és el continent americà, incloent Estats Units, un 35% és Europa i el resto, que em sembla que és un 30%, doncs és entre Àsia i Àfrica. No? Per tant, en aquest sentit, molts campats i plantes productives, a Riudellots de la Selva i la de Brasil, que varen fer fa 20 anys per consolidar aquesta presència en aquell mercat. Grans tendències que ens afecten a nosaltres, com a, jo diria, tota la indústria, tot el fenomen de globalització, potser ara està una mica doncs, en qüestió, però de totes maneres, i que aquest fenomen de globalització ha comportat també, doncs, jo diria, un fenomen de concentració en molts de sectors industrials, i el nostre també. O sigui, sembla que és un 40% del sector mundial de fabricació d'envasos flexibles, o sigui, dels nostres clients, doncs, està en mans de 20 empreses. I després l'altra part doncs, està més fragmentada. No és un sector molt i molt concentrat perquè hi ha tantes aplicacions que fa molt difícil que una mateixa empresa d'envasos flexibles tingui el mateix portfoli de producte. No? Però tot i això bueno, és important i això fa que els fabricants d'equips doncs també ens estem trobant en un procés de concentració i que o tens unes dimensions mínimes per poder subministrar amb alguns d'aquests grans grups o realment és molt difícil poder competir i també tenir doncs, la xarxa comercial de servei i de la capacitat de recerca i desenvolupament per competir. No? En tot cas, l'estratègia que estem seguint nosaltres és que calculem que en el nostre sector subministradors globals en quedaran de 3 a 6 a nivell mundial i si realment volem ser un d'aquests doncs tenim l'obligació d'aconseguir tenir unes dimensions mínimes si no, doncs, no ens serà possible competir. No? Altres grans tendències per nosaltres, la transformació digital i la transformació digital que ens està afectant evidentment doncs, a tots, a nosaltres ens afecta per via doble o diria per via triple, no? Per via del que són la nostra activitat, per via de que els nostres productes doncs, hem d'estar incorporant totes les tecnologies de tipus 4.0, la connectivitat dels equips, etc. I per tant, en aquest sentit, per nosaltres és un element primordial doncs, de competitivitat.
que a més ens canviarà, diguéssim, el model de negoci, o sigui, el que són els fabricants de maquinària, de vendre bàsicament doncs, equips i una petita part doncs, de servei, doncs cada vegada estarem, d'alguna forma, tinguent un subministre més important de serveis a través de la connectivitat i de les dades doncs, que s'obtinguin dels equips instal·lats i que apareixeran doncs, oportunitats per millorar, doncs, diguéssim, l'operació del client i, per tant, cada vegada més ja ens està passant, doncs, el percentatge de serveis sobre el que és el percentatge de maquinària és més alt, no? I el triple, diguéssim, en aquest sentit, en el nostre cas, doncs és, quant a digital, la impressió digital. O sigui, un 70% del que nosaltres fabriquem són impressores i podem dir impressores analògiques, no? Impressores que amb diferents tecnologies bàsicament hi ha una forma d'impressió i aquella forma d'impressió doncs, va repetint la impressió, diguéssim, mils de vegades, canviant-ho cada vegada que canvies el treball. Clar, suposo que el senyor Font ens ho pot corroborar, però és clar, cada vegada més s'està fragmentant més el mercat, allò que estàvem dient de la competitivitat, i cada vegada més, diguéssim, els volums d'un producte són més petits, perquè cada vegada més s'intenta doncs, personalitzar i anar doncs, a nichos de mercat i a consumidors doncs, concrets. No? Això fa que la impressió digital doncs, tingui un gran futur. La impressió digital, cada vegada que imprimeixes, vull dir, pot ser una impressió diferent. I en aquest sentit doncs, és un altre element que ens canviarà totalment el nostre model de negoci, ens canviarà totalment els competidors i canviarà inclús, estic convençut, totalment tot el que és la nostra cadena de valor. Per tant, és una gran, diguéssim, en aquest sentit, canvi que tenim, no? I finalment, tenia apuntat jo doncs, l'antropocè, no? L'antropocè, que és una nova era geològica a la que hem entrat, doncs, perquè bàsicament el ser humà, l'humanitat, està tinguent un impacte sobre la geologia del planeta, no? I en aquest sentit, doncs, els geòlegs han batejat, vull dir, diguéssim, que hem entrat en aquesta època, no? Però que, bueno, que va lligat al fet doncs, que d'alguna manera l'economia, el sistema capitalista, tots tenim clar doncs, que ha anat creant uns desequilibris de tipus mediambiental i de tipus social doncs, que ho fan doncs, absolutament insostenible. No? I és un, evidentment, doncs, és una tendència que ens afectarà a nosaltres i ens afectarà doncs, a tots. Val? En aquest sentit, voldria fer un comentari, vull dir, és també una de les tendències que hi ha és l'humanitat va creixent, avui en dia em sembla que és un 50% de la població mundial està visquent en ciutats de més de 300.000 habitants, està previst que l'any 40 em sembla que serà un 70% de la humanitat, si no canvia després de totes aquestes coses que estan passant, i això fa que anar una política o de productes de proximitat i d'eliminació del packaging, com s'està parlant, etc etc, no sigui viable. No? Per tant, en aquest sentit, sí que voldria comentar, nosaltres estem en el sector d'envasos flexibles, envasos flexibles pot haver de paper, d'alumini o de films plàstics, no? Diguéssim, és un sector que avui està molt demonitzat i molt mal vist doncs, per l'opinió pública, però s'ha de fer la consideració de que, bé, diguéssim, una problemàtica és la petjada de carboni que implica doncs, un determinat packaging, i en aquest sentit els envasos flexibles per l'espessor que tenen, per la poca energia que es necessita per produir-los, etc., en molts de casos, i per les propietats de conservació del producte, en molts de casos doncs és un packaging que des d'aquest punt de vista de sostenibilitat és el més sostenible que hi ha.
problema que tenen els envasos flexibles i els plàstics d'un sol ús és la, d'alguna manera, doncs, que se'n fa del packaging aquest un cop utilitzat, no? I aquí també voldria, doncs, comentar que tota la cadena de valor està treballant per aconseguir objectius que s'estan fixant, doncs, força ambiciosos, no? Com per exemple que en l'any 25 un 80% dels envasos es recullin i entrin en una cadena de reciclatge. O sigui que confiem que d'aquí uns anys la circularitat dels envasos flexibles sigui molt diferent del que és avui i en aquest sentit aquesta imatge doncs millori, i nosaltres apostem, doncs, pel fet de que en el futur aquests envasos seguiran fent falta, perquè ja dic que en molts de casos és la solució més sostenible que hi ha des d'un punt de vista de la seva fabricació. Ara s'estan substituint, per exemple, tot el que és l'envoltori de llaunes de cervesa o d'això per cartró. Està bé, vull dir, però aquest cartró produïl emet molta més petjada de carboni que el plàstic que l'estava utilitzant abans. Aquest plàstic es recull i se recicla i es torna a utilitzar i és una solució més sostenible, no? Per tant, jo crec que estem en una època molt confosa amb això i que hem de treballar tots amb la línia aquesta, doncs, de millorar la sostenibilitat, que és superurgent, no? Bueno, una mica com ens ha impactat a nosaltres el Covid. Doncs se m'ha esborrat, això dels sistemes d'això. Bueno, a veure, nosaltres vàrem tindre... Som fabricants de maquinària, per tant, nosaltres d'alguna forma depenem, vull dir, de decisions d'inversió, i les decisions d'inversió la gent els fa quan té confiança en el futur. Llavors, en aquest sentit, cada vegada que hi ha una situació de crisi, ja va passar també l'any 2008, la previsió que s'ha de fer, doncs, és que la inversió en béns d'equip, doncs, de moment es frenarà fins que no es vegi per on van les coses, no? Llavors, en aquest sentit, en quan es va produir aquesta situació, bueno, nosaltres el primer, seguretat de les persones, en el nostre cas teníem, ja dic, tenim equips en més de 100 països, per tant teníem molta gent escampada per tot el món, doncs d'alguna forma, vull dir, fer-los venir. Tampoc sabíem, ja dic, a nivell de comandes com aniria, per tant nosaltres vàrem prendre la decisió, doncs, de fer un expedient de regulació d'ocupació, un ETO, diguéssim, temporal, que afectava, doncs, a tota la plantilla, excepte l'agent comercial i excepte l'agent de servei, sobretot de recanvis, que tenien que subministrar equips als nostres clients, no? Els nostres clients estaven treballant a tope, perquè els nostres clients fan el packaging pels productes que es venen a bon preu, i bon preu suposo, vull dir, en aquest sentit, doncs, i productes bàsics de consum, o sigui, estem parlant d'esnacs, estem parlant de, bueno, no sé, alimentació i higiene, bàsicament, no? Per tant, en aquest sentit, estaven treballant a tope. Una altra cosa és que no estaven invertint, veient a veure què passava, però els hi tenien que poder donar servei, i això, doncs, ho vàrem estar fent. Una de les grans inversions que havíem fet a nivell de la nostra empresa havia estat amb tot el tema que estava dient abans de la connectivitat i d'alguna forma del servei electrònic, o sigui, a nivell d'una plataforma que tenim de recollida de dades i de, en aquest sentit, d'informació dels equips dels clients. També ja havíem desenvolupat un sistema de visió virtual per poder suportar a tècnics del client, per exemple, que no és un tècnic expert, però es posa aquelles ulleres, el tècnic des de Girona, doncs, veu el que està veient ell i li pot anar marcant el que, diguéssim, ha de fer, amb la qual cosa, vull dir, els temes aquests, doncs, diguéssim, de suport a distància, no són molt importants. Amb això vàrem tenir molta sort, perquè he de dir que, i també ho ha dit en Joan abans, una de les coses que ens ha ensenyat la pandèmia és de que hem fet coses
que si ens ho haguessin dit abans haguéssim dit que era impossible. Per exemple, me'n recordo el cas d'un equip a la Índia que es va cremar, es va tindre que substituir tot peça per peça. Estem parlant de màquines de 20 tonelades i que es va tindre que canviar les peces mecàniques, les peces electròniques i tal, i la gent local d'allà, que els indios s'ha de dir que són molt espavilats també, però vull dir, amb aquest suport vàrem ser capaços d'ensemblar la màquina i de posar-la en marxa i de deixar-la funcionar. Això abans haguéssim dit que era impossible fer això, no? Per tant, en aquest sentit, doncs, és una de les coses que ens va ensenyar. Evidentment, vàrem decidir fer inicialment un confinament total, excepte aquestes persones que tenien que estar en la part de recanvis al magatzem per poder fer els enviaments. Després, progressivament, quan vàrem anar aixecant també l'expedient, vàrem anar incorporant gent de fabricació i tal, no? Però jo diria que fins al mes de juny, juliol, tot el que era el personal administratiu i tècnic estava treballant des de casa i va ser també un aprenentatge molt bo. També amb les problemàtiques de tipus, diguéssim, psicològic que implica de la necessitat de comunicació i de, en fi. Avui estem encara treballant un 50% presencial, tothom que pot fer-ho, i un 50%, doncs, en teletreball, i ens estem plantejant ja a veure com anem evolucionant a una normalitat més gran. Però jo diria que una part de teletreball, i la nostra és una empresa que normalment sempre hem tingut una sensibilitat per el tema de conciliació i inclús penso que si es té confiança en les persones, doncs una petita part de teletreball és hasta interessant per l'empresa en el sentit d'aconseguir més efectivitat de les persones. Per tant, segurament algú d'això ens quedarà. Comentar també que aquesta situació de frenada de comandes l'octubre passat va canviar totalment i en aquests moments doncs, estem en plena càrrega de treball, més aviat amb problemes, vull dir, per poder d'alguna forma oferir els terminis de lliurament que els clients estan demanant. I hem passat d'una situació, això és de la premsa, però nosaltres ho estem patint també doncs, directament, d'una situació així en aquest sentit, de manca d'activitat, una situació de plena activitat. El problema que tenim ara doncs, és el problema de primeres matèries i el problema de components, sobretot components electrònics, ens està avui dia realment creant molts mals de caps doncs, per poder complir els compromisos que tenim. No? Jo per mi, per acabar, fa uns mesos estàvem en una tertúlia amb l'Eduard Carbonell, l'antropòleg, i comentava que aquesta pandèmia, la Covid, doncs, ha sigut l'últim avís i que si no som capaços de desenvolupar el que ell en diu una consciència crítica d'espècie, a la propera, la humanitat col·lapsarà. I jo crec que el que hauríem d'aprendre d'aquesta pandèmia és que realment és un avís. Tenim tot el problema de transició energètica i d'escalfament global. Tenim alguns problemes molt greus que evidentment, entre tots plegats, doncs, realment som capaços d'utilitzar tota aquesta imaginació que hem utilitzat per salvar la pandèmia, per afrontar això, o tindrem problemes, no? I res més. Gràcies. Moltes gràcies als tres participants, amb en Joan, amb l'Àngel i amb en Manel. Gràcies a vosaltres per ser aquí i si voleu prendre una copa de cava i picar alguna cosa, esteu tots convidats. Gràcies.